Demana un desig. Che bel sogno di Dorita potendo indovinar. A la nit dels Ulls del Món, celebrada aquest octubre al Liceu de Barcelona, no només es va escoltar una ària que Montserrat Cavaller adorava, es va proposar en públic un objectiu: arribar al 2022 a la xifra d'1 milió de pacients atesos per cegueres evitables o altres patologies severes de l'ull, en territoris del món afectats per la pobresa i l'absència de serveis oftalmològics. Ja en tenim la meitat. Ens ha costat 17 anys atendre les primeres 500.000 persones. Ara, les eines per doblar l'objectiu en els 4 anys vinents ja estan a l'abast. Podem fer-ho. I la urgència no s'atura. Gran o petita, la teva ajuda al projecte ens permetrà arribar a aquest milió de mirades que des d'ara et donen les gràcies. I ara, el desig. Bon Nadal.